els missioners, un dels pilars de Mans Unides és la cooperació econòmica en projectes al Tercer Món, sovint vinculats o amb la presència de missioners, alguns dels quals de casa nostra, catalans, no? Quina és la relació de Mans Unides amb aquesta tasca missionera i si aquests missioners són moltes vegades la garantia de que els diners arriben on cal i que s'estan empleant bé? La relació és el 100%. Vull dir, nosaltres no solament som missioners de casa nostra, sinó que som missioners de tota Europa. Vull dir, no fem distinció ni d'idiomes ni de països. El que ens demana un projecte l'estudiem i el portem a terme. I la relació té que ser molt intensa en quant que no solament és la garantia que aquests diners, com acabes de dir, arribin allà, sinó que aquell projecte tingui un inici i una garantia de que es començarà, que es continuarà i que aquesta continuïtat sigui per sempre. I això d'aquí és importantíssim. La contrapart que diem nosaltres és la que ens assegurem molt i molt de que sigui això, una garantia perquè això no solament s'acabi el dia que finalitzes la construcció d'una escola o d'un hospital o d'un pou d'aigua o del projecte que sigui, sinó que després té que haver-hi la continuïtat. Hi ha hagut casos de projectes tan simple com un pou d'aigua que espatllar-se la bomba que extreu l'aigua i no haver-hi ningú responsable que s'encarregui d'anar a buscar el recanvi i s'acaba... Per tant, Mans Unides manté un control i segueix sí. aquests projectes en què es financien els diners. Exactament. I a més, inclús presencialment hi ha gent de la nostra organització que es desplaça periòdicament en aquests països per veure que això segueixi funcionant i animant i donant la nostra ajuda a el que faci falta. Com vostè molt bé sap, la realitat de crisi forta a casa nostra està portant molta gent a la pobresa, sense cases, patint. Càritas ens diu cada vegada que els índexs de pobresa són més grans. Davant d'aquesta realitat hi ha gent que pot dir per què hem d'ajudar al Tercer Món si és que aquí a casa nostra estem molt malament? Ajudem primer els d'aquí. Què diria vostè, algú que pot expressar davant de la crisi que vivim tots, aquesta opinió? Jo personalment he tingut algunes converses d'aquest tipus i parlant amb aquesta gent que et diu això, te'n dones compte que són la gent que ni ajuden els d'aquí ni ajuden els d'allà. I llavors la comoditat de la crítica és molt fàcil. Jo sempre dic que l'Església té dos braços, el braç curt, que és el que ajuda aquí, que és Càritas, i el braç llarg, que ajuda al món sud, que és Mans Unides. Aleshores, en el cas meu personal, la meva esposa està entregada a Càritas. I jo estic entregat a Mans Unides. Llavors, vull dir, no solament no tenim diferència de criteris, sinó que col·laborem, i si jo tinc que ajudar-la amb ella a anar a buscar aliments al banc d'aliments, o anar a buscar productes de neteja per a aquestes famílies a la nau i ajudar la parròquia, el que faci falta, ho faig. I al revés, si ella em té que ajudar a mi a Mans Unides, també. I és un exemple, encara que sigui un exemple familiar, és un exemple de com tindríem que actuar. Per tant, crec que... Evidentment una cosa no exclou l'altra, ni molt menys. Jo comparo moltes vegades amb aquestes persones les diferències de lo que vivim aquí dintre de la crisi que tenim i el que tenen allà amb aquesta crisi que sempre ja neixen amb ella. La gent aquí passa gana i passa, inclús en alguns casos concrets, potser inclús podien dir una mica de fam. Però és que el cas d'allà és que es moren de fam. Encara que les xifres són una mica així, però són 37 milions de persones que moren cada any de fam. I no solament és el fred de la dada, 37 milions de persones, sinó que si intentes posar-te en la seva situació personal d'aquesta mort de fam, té que ser tan horrorosa viure aquesta situació. De vegades veus fotografies, sobretot de canalla, amb aquestes cares de pànic, de situació, que es moren de fam i sortint d'una guerra o vivint inclús dintre d'una guerra. I aquesta diferència és tan gran d'aquí, del primer món que diem nosaltres, que no sé si som el primer o som el cinquè, de la nostra falta de sensibilitat, comparat amb la situació que tenen ells allà.